Ara que estic trist, intente recordar per les carreteres de la meua soledat i entorn aquell olor de pólvora cremant i el roig de les fogueres de les nits de Sant Joan, la festa als carrers. Muixerangues i gegants, les velles cançons, les noves emocions, el 25 d'abril construint les il·lusions, la vida dins els punys, la lluita dins la pell i les ganes de viure de la meua gent. De la meua gent. Xiutos de calça que la festa avui feu dolços de nata i cogues de brut, movimiento fustes i en blanc i en fus perquè ja no està un dia el rameu de Murta, places i carrers i abastiu de piulets, xavals i xiquets i aclariu la gola amb vi moscatell que no hi ha qui pare. que pegue un saxó, els peixos en l'aigua i els amos al foc. I si no l'empara el nostre senyor, tallarem la cua a Felip de Borbó. Si l'oratge gira en mal dels taules, vindran d'altres dies que puguen fer. Quan més curtes diguen, més que ne vindran, passeu-me la boca i seguiu tocant.